amigos, muy buenas noches. Hoy vamos a realizar un programa Movitel Deportivo un poco especial. Hoy vamos a celebrar el 25 aniversario de un equipo castellense que ha participado durante 25 años en todos los torneos que ha organizado la Concejalía de Deportes del muy ilustre Ayuntamiento de Castalla. 25 aniversario que se va a celebrar esta temporada. Se trata de un equipo castellense que lleva 25 años jugando a fútbol sala. Se trata del Clínica Láser. Un equipo que durante 25 años ha estado participando en todos los torneos organizados por la Concejalía de Deportes del muy ilustre Ayuntamiento de Castalla. Este año celebra el 25 aniversario. Para hablar de este 25 aniversario tenemos aquí al gerente de la empresa Clínica Láser, perdón, el gerente Chimo. Buenas tardes, Chimo. Hola, buenas tardes. Bueno. Tenemos algunos jugadores que han pertenecido a la plantilla del Clínica Láser, como son Pocholo, Juanjo, por este lado tenemos a Esteve, que tenemos que decir que Esteve está ejerciendo de entrenador ahora, porque el Clínica Láser sigue en activo. A Toño, buenas tardes. Hola, Toño. Buenas. Y también tenemos aquí a Salao, que es el guardameta en estos momentos, ¿no? Sí. Bueno, vamos a comenzar con el gerente de la empresa, puesto que él hace 25 años, con muchísima ilusión, montó este equipo, que lleva 25 años jugando. Chimo, 25 años jugando y no os ha cansado, ¿eh? Pues de momento que no ens han cansat i que tinguem jorda per més. Bueno, la veritat és que portem 25 anys, que es diuen pronte, però n'hi ha que passar-los. Bueno, jo tinc que dir que ha pogut veure en algunes fotografies fa un moment de que 25 anys, any per any, però han hagut anys que ha ocupat tots els trofeus que s'han participat, 24 hores, 13 hores, la Copa, la Lliga... Sí. Encara continues en il·lusió de tindre l'equip? Sí, mentre que ells vulguin, jo vaig dir que mentre que ells vulguin, jo estaria ahí. El dia que ells descanses, pues m'ho aniré, ja està. Juanjo, quin recordatori tens tu de quan Pau va començar? Perquè tu mesclaves el futbol sala en futbol, tu tots estàs jugant a futbol també. Quin record tens tu de quan el Clínica Láser va començar fa 25 anys, el que és el deport d'antes a el que és ara? Home, antes érem com amics, tots jugant, ara ja hi ha més competitivitat i tot això. Jo penso, Juanjo, que antes jugava millor a futbol que ara, perquè ara jo penso que vosaltres l'edat vostra que teniu encara podíeu jugar a futbol sala, perquè el futbol diu, és futbol sala, és futbol de saló, en el qual el que passa és que la joventut heu arrasat tot, i la veritat és aquesta. Vam massa pressa, correm massa. Bueno, anem a la data que tenim a Esteve. Bona nit, Esteve, de volta. Bueno, Esteve, tu, jo no sé si te'n recordaràs d'aquest temps, perquè estem parlant de fa 25 anys, tu tindries molt poquets anys, entonces, però tu recordes la cosa, que ha canviat molt de lo que eren, per exemple, els jornades deportives d'entonces, els jornades deportives d'ara? Sí, ha canviat el 100% en el que és l'apuntar-se gent a jugar i els equips que n'hi havia a el que n'hi ha ara, ha canviat molt. Tu ara estàs llegint la seva d'entrenador, com estàs passant davant el banquillo? Perquè haver jugat en ells i ara estàs d'entrenador fent canvis... N'hi ha moments de dos, n'hi ha moments que ho passes bé, n'hi ha moments que ho passes mal, tens moltes dudes, n'hi ha molta gent que es capella perquè no juga el que té que jugar... És un puesto un poc complicat, no? De més, però bueno. Bueno, tenim que dir que la Lliga ha acabat i enguany heu sigut campions de Lliga també, eh? I que la Copa comença el pròxim divendres. Sí, este divendres. Teniu la il·lusió també per enguanyar la Copa? Sí, nosaltres que en cada competició la il·lusió està per sempre. Això no és per mai. Bueno, i anem amb Toño i Salao, dos jugadors que Chimo va replegar en molt bon criteri, perquè la veritat és que ens han donat tot el que saben de jugar a futbol, Toño. ¿Qué me puedes contar de este equipo Clínica Láser, puesto que tú estás bastante vaqueado sobre el fútbol sala y llegaste aquí a Castalla de mano de Chimo? ¿Cómo lo estás pasando aquí en Castalla? Pues muy bien, la verdad es que encontré un grupo muy unido, que eran todos amigos, no me esperaba yo eso, y aparte ahora estamos ganando bastantes títulos y todo, y muy bien, está todo muy bien. Salao, tú como guardameta del equipo, estoy viendo que no te busca relevo, estás tú todavía defendiendo el pabellón de guardameta. ¿Cómo lo estás pasando en el club? Hombre, en el club ahora es bien, ahora y desde que estoy en el club, muy bien. Hemos tenido ahí otro portero como estuvo Tarabillo. Sí, pero Tarabillo ya se ha quitado, se ha cortado la coleta. Se ha cortado la coleta, ahora estamos intentando a ver si vuelve, pero bien, muy bien. Chimo, jo fa un moment a preguntar quins recordos tenies tu d'aixòs 25 anys. A mi ara em passa per la memòria. Jo recordo en uns 24 hores que tu portaves un autobús per a tot l'equip i a la porta preparat. Allò era una temònica. Allò era, sí.
Ho van fer diversos anys, però la idea de dir Pepe no va ser meva, la idea sempre ha sorgit de tot, el que passa que jo dic, vols agrar-se, i això mai diuen que no, vinga, pues això. I van haver diversos anys, van portar un autobús, molt anem a Benidorm, un altre va anar a Roquetes, en fi. No, bueno. Acabeu de jugar al torneo, pilleu l'autobús i jo ja, és que tu s'ho mereixes. Bueno, però jo l'una altra cosa que volia preguntar-te és que jo no sé si tu te'n recordes, vull que et digués el canvi que hi ha sobre això. Jo he conegut les 24 hores en Castalla en 32 equipos, tots d'ací de Castalla, tu recordes allò? Sí, clar, que era un altre món, era altre món, era altre món. Hi havia molta gent que volia jugar, ara veig que la gent, jo que sé, li costa més de... Com el, també tens que donar-te compte que el futbol ha tirat molt, antes no hi havia tant equipo com ni ara. Ara baixes al camp de futbol i el camp de futbol pareix que sigui allò... Sí, i però, això li ha fet... Però estem parlant dels 24 hores en el qual tot el món jugava a futbol sí, sala, així en Castellà, 32 equipos, tot el poble... Es dedicava, hi havia molta gent, que jugar que tota no la joventut. Bueno, Ximo, estem parlant de història, estem parlant de 25 anys, t'ha dit que si penses continuar, em dius que si ells volen sí, jo veig que ells, pues Toño, per exemple, Salao, sí, però, estan per jugar, però hi ha Fruta Nova. N'hi ha Fruta Nova? Pues sí que n'hi ha algo de Fruta Nova, no? Algo, sí. algo n'hi ha. Jo de moment ja t'he dit, si volen jugar, a mi intenten ahir. Quan ells diguen prou, perquè calen veles i ja està. Bueno, és que ells poden dir prou, no poden dir-ho mai, perquè avui tenim així dos campers de futbol 7, en el qual jo sé que també teniu molta il·lusió en jugar a futbol 7. Si es diuen que volen jugar a partir de futbol 7, Ximo ahir està portant aquí perquè juga a futbol 7, no? A futbol 7, clar, sí, home. Bueno, i la celebració, quan teniu en ment poder-la celebrar? Perquè estem ara parlant, s'ha acabat la Lliga, sou campions de Lliga. Sí. El divendres comença la Copa. Estareu luchant per la Copa. Els 24 hores teniu ahí, quan penseu celebrar? Pues això pensem celebrar-ho pues, sobre el mes de juli, una cosa així, a final de juny. Entiendo un parèntesis, vull fer el partit de secretari de tots els que han jugat en la clínica i un dia de convivència. I després, pues, després de 24 hores, pues, alguna sorpresa s'emportaran estos. Després de 24 hores, alguna sorpreseta s'emportaran. Ximo sempre va de sorpresa, sorpresa. No mos ho vol dir, avui fer el programa Movitel Deportiu per celebrar el Clínic Sassa de 25 anys i hi ha sorpresetes que ja mos dirà. Què és per ella, tu, Puigol? Pues que això ho he fet tota la vida. És l'entera del dia que ha passat. Que no canvia, no? No canvia. Que la sorpresa la teniu ahí preparada. La sorpresa està preparada. Li ha dit jo de l'autobús i m'ha dit, no, això eren ells, no? Jo no, eren ells els que traien l'autobús. Això ho fem entre tots, però la idea era... Bueno, Esteve, com a entrenador que eres en aquests moments, com té la plantilla? Perquè estem parlant d'ací de quatre veteranos que mantenen la línia del Clínic Láser, però tens joventut ficat, o tens idea de ficar joventut? N'hi ha ficada, està Eliseo, Víctor, Juanjo el Caniser. Sí, n'hi ha gent... Està de Miguel Ángel... Entonces el Astor no pot parar, Ximo? No, jo crec que no pot parar. Si tenia Sàvia Nova ficada, no pot parar, Astor. Jo ho vaig dir sempre, mentre que jo vulgui, n'hi estaré jo. Toño, ¿tú te comprometes a jugar con la Juventud Nueva también? ¿Mantienes el tipo también con el Clínic Láser aquí? Él es joven, cara. O sea que, hasta que no se canse Ximo, tú vas a seguir. Sábado también. Por entonces pienso que no os vaya a cansar. Y nada más, despedimos el programa recordándote que Movitel Deportivo hoy ha querido estar con el 25 aniversario del Clínic Láser. Buenas noches.